Va estar durant uns anys en un impàs, a la caixa... Ja fa 3 anys que el Museu Tomàs Balvei organitza a l'hivern tallers familiars relacionats amb la salut i el benestar. Tallers com ara l'elaboració de sabors i de cremes hidratants, i enguany l'elaboració de 2 xarops diferents per la tos i la mucositat. El xarop de ceba és un xarop molt tradicional que molta gent coneix, de fet de la gent que ha vingut avui hi havia gent que el feia. I l'altre és molt més peculiar perquè porta figa, que la figa és un bon expectorant, i llavors aquest és potser menys conegut, perquè ja és el segon any que el fem, el xarop de figues i poma. Perquè també és molt interessant. Hem posat un sucre i hem posat una miqueta de mel i l'hem posat a un pot i l'hem remenat. Malgrat les baixes d'última hora, el taller ha comptat amb una bona participació i en acabar, tots els nens i nenes han sortit amb els seus 2 pots de xarop. Per finalitzar aquest taller, els participants han rebut una visita guiada pel museu on han pogut veure la representació de l'antiga farmàcia rural. La llum.